que ha sigut fantàstic descobrir llegendes locals, folklore local, cultura local que hem incorporat dintre de la pel·lícula i com s'ha convertit la illa i el far i la gent que ha participat dintre de la pel·lícula en part més de la narrativa d'aquesta relació entre pare i filla que intenten retrobar-se. Quin vincle més important no es crea entre el telespectador i un videoclip, un spot, una sèrie, una pel·lícula, i per tant ja tenim el missatge de promoció. I com deia, generar vincles entre aquelles productores que venen i les productores locals, precisament perquè tinguin marge de creixement i també puguin exportar els seus productes al món.